Què tal? Salut i benvinguts una setmana més a La Tramoia, l'espai de cultura i espectacles del Nou TV. I avui us hem preparat un menú molt especial, molt galàctic. Per què? Perquè parlarem del projecte Astrolabi, una espècie de superbanda que va muntar el Guillem Plana ja fa 3 o 4 anys, que aquest divendres aterrarà a l'espai ETC de Vic per escriure el segon capítol de la seva trajectòria. Què vol dir això? Ho descobrim de seguida. Anem-hi, va! Guillem Plana, salut i ben tornat a La Tramoia. Hola, bona nit. Aquest divendres s'ho gira feina perquè el projecte Astrolabi, ara dèiem a la introducció, que escriurà el seu segon capítol. Exactament, feina de la guapa. I escriurà, doncs, ho dius molt bé amb aquest verb, justament, perquè és que el concert que fem el divendres el gravarem i pot ser que sigui el nostre segon disc. Si home, tot pot va bé. Ser, no, serà el vostre serà segon el disc, segon no? Disc. Serà el segon disc bueno, de Projecte Astrolabi. Ha de ser que ho toquem una mica bé aquest dia, que segur que sí, està a tot a tope. Va, Projecte Astrolabi, diguem que és el teu projecte més personal, el vas donar a conèixer ja fa 3 o 4 anys, eh? El 2019 sí. Vau gravar el primer disc i el vau anar presentant. Després va venir una pandèmia pel mig i tot plegat, eh? Però d'on neix aquest projecte? Com va anar això? Mira, doncs aquest projecte neix com de dos llocs. Un és de les ganes d'experimentar música i fer com les idees, portar-les a terme, idees que tens quan estàs estudiant o vas provant coses estranyes, harmonies, i de mica en mica aquestes idees les graves o les desenvolupes i acaben sent temes, i dius, ostres, d'aquí en surt. De quin surt música? Podem fer temes, podem gravar un disc. I a més, doncs, són tot temes que tenen com en comú aquesta mena de grandiloquència o aquesta mena d'inspiració del cosmos, de coses com molt grosses. Això vol dir que tu de petit volies ser astronauta? Ets d'aquell... Jo de petit volia ser moltes coses. Uh-huh. Pistoler, carai, pistoler, pastor, barrufa, bluesman... Astronauta crec que no, però mira, poder... I tampoc ho vull ser ara, eh? Uh-huh. A mi aquestes coses, vull dir, no, per mai a la vida em pujaria en un coet a... Però sí que m'agrada més aviat la contemplació i la fascinació, no?, amb aquestes coses més grosses i això. Jo sempre penso que poder en una altra època hagués fet música sacra, no?, si fos creient, no ho soc, hagués fet una mena de cosa així espiritual. Però, mira, ho faig però inspirat amb la natura o... o el que ens envolta. Bé, perquè la gent es situï, diguem que el projecte Astrolabi el posaríem al calaix del jazz, això sí, la visió més àmplia, música instrumental, i com bé deies, d'aquella de deixar-se portar, eh? Sí. Perquè tampoc cal entendre-ho tot. Exactament. No cal entendre-ho tot i bueno, és això que dius, eh? És estar com una mica agafat a dintre del jazz, si hagués de ser alguna cosa seria jazz, tot i que tampoc ho acaba de ser. I és una música instrumental, vull dir que tot això que he dit del cosmos i d'aquesta inspiració és això, només una inspiració, no hi ha lletres, es canta, no parlem d'això. Però sí que ho explicitem amb unes projeccions en directe. En directe, exacte. No hi ha només músics, sinó que a més la part visual també és important. Bé, encara que només hi haguessin músics, la part visual també és important, no cal ni dir-ho. Però aneu acompanyats de projeccions que ajuden segurament a l'espectador a això, a volar una mica acompanyat de la vostra música, també. Sí, i també ens agrada explicar una mica de què van els temes, no? Perquè ja que no hi ha lletra, doncs... Home, hi ha títols i els títols diguem que no són convencionals, eh? Clar, perquè venen això de potser de veure documentals o de llegir coses i de com de teories científiques o pseudocientífiques i clar, et muntes allà com una història i fas una cançó, però llavors està bé poder explicar aquesta història que t'has muntat i que és d'on surt la cançó. Teories científiques. A molts temes, al darrere hi ha això. Quina teoria científica, per exemple? Posem un exemple, va. De seguida veurem un fragment d'una finestra darrere Sagitari, que és el darrer tema del primer disc de Projecte Astrolabi. Això, una finestra darrere Sagitari. Què és aquesta finestra, aviam? Per on ho hem d'agafar, això? Quina teoria científica hi ha aquí al darrere? Bueno, això, més que teoria, es basa en un fet, que és que en el centre de la nostra galàxia hi ha un forat negre.
Això diuen. I això diuen. Uh-huh. I la galàxia té com aquesta forma d'espiral que gira com al centre d'aquest forat negre. Uh-huh. Llavors, aquest forat negre, quan no se sap molt bé què és i on van a parar les coses que entren allà o on dona aquest forat negre. Uh-huh. Llavors, és com aquesta finestra que des de la Terra, aquest centre de la galàxia, és com a darrere la constel·lació de Sagitari. Llavors, van fer aquesta cançó al misteri del forat negre aquest, que és una finestra darrere Sagitari. Arribats a aquest punt, veiem un fragment d'aquesta peça, sí? Així la gent també se situa sobre de quin peu calceu musicalment parlant. Escoltem un fragment d'una finestra darrere Sagitari, una de les primeres peces del primer disc del projecte Astrolabi. Bé, la primera no, l'última del primer disc. Un fragment més seguint, va. Doncs amb això i unes projeccions ens traslladem gairebé a les portes del forat negre darrere Sagitari. I en directe, això, hi haurà projeccions també, aquest divendres, eh? Sí, és tot tan nou que ho estem acabant de fer, vull dir, encara a dos dies del concert encara estem allà treballant-hi. Però bueno, estaran allà acabades de sortir del forn. I totes tenen aquest component també galàctic i espaial, eh? Espacial, eh? Diguem-ne. Mira, sí, eh? No ben bé. O les noves no. Les noves, no, en comptes de centrar-nos només com en aquest macrovers, uh-huh. També hi ha com temes inspirats en el microvers o coses més petites. Per de dir-ne. Més proximitat, per dir-ho. Ràgic de més curt, proximitat, potser? Sí. Sí, uh-huh. Sí. Però sonarà alguna peça del projecte Astrolabi 1 aquest cap de setmana, sí. Aquest divendres a l'ETC o no? Sí, sí, tindrem els grandes èxitos del projecte Astrolabi. I les novetats. I les novetats. Abans de parlar de les novetats, volem parlar de la banda. Els estem veient, aquests músics són els que ja et van acompanyar des d'un primer moment en l'estrena del projecte, uh-huh. I segueixen tots al peu del canó, eh? El baix, que ara l'estem veient, és l'Isaac Coll, eh? Exactament. Què en podem dir de l'Isaac, ara que no ens escolta? Ara que no ens escolta. Home, grandíssim baixista, cotitzat per moltes bandes. Això que deies, que segueixen tots al peu de canó, doncs no només això, sinó que una mica més, uh-huh. Perquè en aquest cas, mira, l'Arnau, que el tenim aquí... A la bateria, Arnau Altimir. Sí, uh-huh. Està fent de productor de tots els nous temes i de tota la nova música. L'Eloi, que és el teclista que veurem poder... L'Eloi Escuder, ara el veurem també. I l'Isaac, que l'estem veient, uh-huh. Doncs també s'han posat a composar per Projecte Astrolabi, que el primer disc... només eren música meva, que diguéssim. Uh-huh. Ara hi ha alguns temes també de l'Eloi, que li veiem l'esquena ara, uh-huh. I l'Isaac, o sigui que encara estan entrat una mica més a dintre i tot. Vaja, que diguem que ara hi ha més banda, el que abans potser era un projecte més liderat per en Guillem Plana. Sí, sí, sí. Projecte Astrolabi. Projecte Astrolabi. I els nous temes, per on van? Segueixen una mica la inèrcia i el camí que havíeu traçat en el primer disc o se'n van un pèl? Mira,
El primer disc, com que era també el primer, era un experiment, hi havia coses una mica més... hi havia una miscel·lània d'idees i de reculls de coses que tenien allà, que tenien aquest component així musicalment o més flotant i d'harmonies com estranyetes i això, però era una mica més divers. I aquest poder, he anat a buscar una mica més a les harmonies de depèn de quins temes per donar-li com un sentit, però a la vegada també és divers perquè també hi ha música, això que hem dit, de l'Eloi, de l'Isaac, i... Bueno, segueix molt la línia musicalment, però poder encara s'escapa una mica més del jazz. Caldrà aventurar-s'hi i escoltar-ho. Sí. I aviam, ja aquí som. Divendres s'enregistrarà en directe el nou disc de Projecte Astrolabi, i això amb quina previsió i en quin calendari treballeu? Ha de sortir durant el 2023 o quina és la previsió? Sí, no tenim un calendari molt oficial perquè, així com l'altra vegada vam fer unes edicions físiques en vinil molt guapes. Fantàstiques, per cert, una en vinil de color rosa, més a més. Vinil de color rosa, uns vídeos com els que hem vist ara, meravellosos, i una inversió allà brutal. Com que això que fem nosaltres, al cap i a la fi, acaba sent una música molt indie, molt de fora pistes. Aquesta vegada el que farem serà segurament una edició digital, sense vinils, perquè és que ara, a més, el tema del vinil es veu que està fatal. Bé, el que està és que hi ha unes cues a l'hora de facturar-los i fabricar-los, que es veu que dius, vull fer un vinil, i tarden mig any a servir-te'l perquè les empreses van saturades. És a dir, que se n'estan fent molts, això és evident. Clar, clar. I llavors, tampoc, en aquest sentit, tampoc tenim una discogràfica que ens marqui un calendari ni res. Ho fem nosaltres pel nostre compte i amb la calma. Aquest divendres ho gravarem, ho mesclarem, ens ho escoltarem, si ens agrada ho editarem, en digital segurament. De totes maneres, ja ho veurem. Ho fem molt... Estem a l'expectativa de veure què passa. Vaja, que aneu una mica també a veure-les venir. En aquest sentit, no hi ha ni urgències ni... Cap mena. Bé, això és bo, en el fons, no? Sí, en el fons, sí. No ho hem dit encara, el concert serà a les 8 del vespre, i és una de les propostes que repassarem de seguida a l'agenda musical del cap de setmana. La repassem, sí? Vinga, va. Doncs va, fem un cop d'ull a l'agenda musical d'aquest proper cap de setmana. És així. Doncs l'agenda musical del cap de setmana la comencem dijous amb música clàssica amb la violinista vigatana Anna Urpina, que presentarà el seu nou disc dijous a les 8 del vespre a l'Atlàntida de Vic. Per cert, abans d'acabar l'any la tindrem aquí a la Tremolla, l'Anna. Això ho tenim assegurat també. Més coses. Projecte Astrolabi. N'estem parlant i en parlarem encara més amb el Guillem Plana. I divendres a les 8 del vespre el projecte aterrarà a l'espai ETC de Vic. Més propostes pel cap de setmana. Josep Maria Colom amb el quartet Gerard, un pianista de luxe amb un quartet de corda de luxe, divendres a les 8 del vespre a l'Atlàntida de Vic, a la mateixa hora que el projecte Astrolabi. Per tant, podreu triar. ABBA, The New Experience, si voleu veure reviure els ABBA, dissabte a les 8 del vespre a l'Atlàntida de Vic. Però si no teniu entrada, no cal que hi aneu perquè ja estan exaurides. Més coses. The Grassland Sinners, una banda d'autèntic luxe. Un festival. Seran dissabte, 8:45 del vespre, a la Grange de Manlleu. Un grup de rock clàssic que la veritat és que val molt la pena. Més propostes pel cap de setmana. Polseguera i Àngela Dorm, dos projectes que seran a la Jazz Cava dissabte a partir de les 10 del vespre en una festa que promet i molt. Més coses encara per la nit de dissabte. Els Catarres i les que faltaven seran al pavelló municipal de Gurb a partir de 11:45, i és que s'acosta Sant Martí, això vol dir que és la festa major de Gurb, i els Catarres seran el cap de cartell d'aquesta festa major. I diumenge, Cris Joanico presentarà el seu nou EP, el Manlleuet de Manlleu, a les 7 del vespre en format pseudoacústic. I per acabar, Inspira, també en format acústic, diumenge a la Jazz Cava de Vic i també a partir de les 7 del vespre. Déu-n'hi-do, força propostes i molt interessants, i per cert, un cop d'ull a Mollà, que també hi aterra el Quimi Portet aquest cap de setmana, per acabar de completar una mica així l'agenda musical. Teniu competència el divendres, però ja està bé, alegria, no? Sempre que vinc aquí amb tu al·lucino de quan surt això de l'agenda, l'agenda del cap de setmana, sempre penso, en sèrio passa tot això? Només no, passen quan més coses, passen més coses, perquè segur que ens en deixem alguna. Aquestes serien les més rellevants,
però és cert que hi ha força moguda i que en el fons a Osona jo crec que som uns privilegiats. Sí, déu-n'hi-do. Bé, i tot gràcies, per exemple, a gent com tu, que apunteu històries com el projecte Astrolabi. Però bé, abans de continuar-ne parlant, ja que estem parlant d'agendes, ens queda l'agenda escènica, l'agenda teatral. La mirem també? Va. Va, i et preguntarem si vas gaire al teatre després, vale. Que no sabem si ets més de música, de teatre o de res. Agenda teatral, va, cada setmana a la Tramoia tenim una agenda musical i una d'escènica que repassem tot seguit. Doncs vinga, el repàs a l'agenda escènica del cap de setmana l'encetem divendres i a Centelles amb Els Teixidors, una obra dirigida per Xevi Font que es podrà veure divendres, dissabte i diumenge al Casal Francesc Macià de Centelles. I és que aquest cap de setmana es fa la mostra de teatre a Centelles. En aquesta mostra també s'hi podrà gaudir de Centelles Cabaret, en aquest cas a la sala de baix de la Violeta, tant divendres com dissabte com diumenge, amb diferents horaris, en aquest cas dirigida pel Joan Roure. Centelles, capital del teatre mundial, almenys osonenc, aquest cap de setmana. Poesia masllavissada amb Xevi Pujol i Xavi Lloses, dissabte a les 8 del vespre a la Fundació Miquel Martí Pol de Roda de Ter. I més propostes interessants, ni rastre de quin vam ser amb Fel Feixedes i Carles Xuriguera, dos exteatres de guerrilla, que dissabte a partir de 8:45 del vespre seran al Teatre de Sant Miquel de Balenyà. Més propostes també al Cadàver, dirigida pel torellonenc David Ceballos, dissabte i diumenge a l'Espai Rossinyol de Manlleu, dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 6 de la tarda. Més propostes, una per a públic familiar, sobretot pels més menuts, La República dels Contes, amb Jordi Font, diumenge a les 12 del migdia al Sirvianum de Torelló, on aquest cap de setmana arrenca el Festival de Cinema de Muntanya. Més propostes encara, Irupé, de Muiaia i Teatro i Paula Alfieri Ferreres, diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Auditori de Call d'Atenes. És del cicle de titelles que es fa cada tardor a Call d'Atenes. Una proposta aquesta, bé, no sé per quin públic, però l'anomenem La Tercera Juventut, amb Justo Molinero, diumenge a 6:15 de la tarda a l'Atlàntida de Vic. Encara tenim més propostes. Un tal Shakespeare, de Marcel Tomàs i la companyia Cascai, diumenge aterrarà a les 6 de la tarda a la Sala Polivalent de Ceba. Déu-n'hi-do les propostes teatrals, també. I ara dèiem que et posarem, no sé si en un compromís o no, Una mica. Vas gaire a teatre? No gaire. I si et preguntem, per exemple, l'última obra que has anat a veure, et farem rumiar molt, Moltíssim. Doncs, és que no me'n recordo. Doncs ja està, deixem-ho així, no te'n recordes. En canvi, a concerts potser hi vas més, A concerts hi vaig més, sí. I si et preguntem l'últim on no tocaves tu? L'últim on no tocava jo? Si me'n recordo. Tampoc me'n recordo, però segurament deu ser algun de la Jazz Cava, que hi sol anar bastant. Va, ara que parlem de la Jazz Cava, Nucli Trio, una banda on tu hi toques la guitarra, que cada mes, aquesta temporada, també segueix convidant petums de l'escena nacional a la Jazz Cava. Ja vau arrencar temporada amb la Laia Cagigal, crec que va ser, i això tindrà continuïtat, Tindrà continuïtat. Va, què ens pots avançar? Amb qui tornareu Nucli Trio a la Jazz Cava properament? Doncs mira, us puc avançar que el següent serà el dia 22 de desembre. Això, a les portes de Nadal. Dijous. I tindrem en Marc Bernis. Home, un clàssic de la moguda també nostrada. Exactament. El tindrem al piano de cua de la Jazz Cava, A la Jazz Cava ja no hi ha piano de cua. Bé, és veritat, ja ocupava tot l'escenari. Però procurarem tenir un piano a l'alçada del pianista. Va, fantàstic. I farem un repertori de Mingus, que ell ens ha proposat, i bueno, suposo que aviat el començarem a preparar. Molt bé. I per l'any que ve continuarà, també, L'any que ve continuarà. Tenim diverses idees de convidats, però encara no hem tirat els trastos a ningú, que diguéssim, pel següent. I aquí som. Això com ho feu? Us poseu en contacte amb l'artista, entre cometes, que voleu convidar a cop de telèfon? Sí. Li comenteu així informalment? Exactament. Com casseu el personal? Així? Mira, parlant, quan trobes algú i se t'acut que podria ser un bon convidat per la Nucli Trio a la Jazz Cava, doncs li dius, escolta, amb els Nucli Trio estem fent això. Alguna hora t'aniria bé de venir, que et sembla la proposta. Les condicions són aquestes, tot això. I normalment et diuen, ostres, que bé, sí, tal. Doncs ja trobarem un dia. I després, quan s'acosta una data, doncs agafem i truquem. Escolta, què et sembla venir? I això. Va, i pel dret. Pel dret.
Clar que sí. Sí. Segur que ara ja us trobeu algú, ostres, sí, ja em sona, perquè ja, clar, això quan vau iniciar-ho potser era més complicat, però ara, clar, Marc Bernis mateix, el projecte el devia tenir controladíssim. Sí, exacte. Exacte, la gent ja sap de què va. Va, Nucli Trio és una altra de les formacions on estàs actiu, però últimament et veiem amb altres projectes. Per exemple, fa poc vas tancar la gira amb en Guillem Roma, amb qui acostumes a tocar sempre, tant quan va en banda grossa com en banda més reduïda, el Guillem Plana hi és sempre, eh? I vau tancar gira precisament fa pocs dies al Teatre Municipal de Manlleu. Exactament. Va anar molt bé. Va anar molt bé, sí. Va ser un dels concerts més guais de la gira, perquè estàvem com molt ben acollits allà a Manlleu, amb la gent molt a tope, que diguéssim, i ho vam gaudir molt. I un habitual d'en Guillem Roma, que és que en aquests concerts, amb tota la banda, finals de gira o inicis de gira, hi havia molts convidats, estàvem molt... Bé, en Guillem Roma, aquest bon rotllo ja el desprèn sempre, eh? Hi ha la seva música, el seu aire, el seu tarannà, fins i tot, i és això. I l'any que ve sembla que ha de tornar amb nou disc, eh? Això ja... Exactament. Sí? Sí. I tu també hi tornaràs amb ell, eh? Sí. I més coses, també t'hem vist amb l'Ernest Cruzats, de la iaia, que pel mercat de música viva va estrenar el seu primer disc en solitari, un disc que es va escoltar, això, en exclusiva durant el Mercat de Música Viva, i que el cap de setmana passat va passar pel Teatre de Sant Hipòlit de Voltregà. Exacte. I el Guillem Plana també hi era allà, eh? Sí, aquest cap de setmana passat hi vam anar, i també vam anar a la Fira Troba'm de Castelló, que és com una mena de Mercat de Música Viva, però de... del País Valencià. Exacte. I va anar bé, la sembrada a Castelló. Va anar bé, sí. I tindrà continuïtat, si et veurem amb l'Ernest, per exemple, l'any vinent, sí. Sí, sobretot la gira començarà de cara a això, encara l'any vinent, el gener, de fet ara ja no hi ha cap més data fins aleshores, i això, i allà estarem tocant el baix, en aquest cas. En aquest cas, exacte, fas de baixista. Sí. Bé, Projecte Astrolabi, Nucli Trio, Ernest Cruzats, Guillem Roma, com t'ho fas? Això ha de ser complicat de trampejar-ho, eh? I segur que encara apareix algun altre invent, a més a més. Sí, bueno, vols que digui el secret? Sí, El secret està... Te'l demanem, per això te'l demanem. La majoria de formacions són formacions de jazz o projectes Astrolabi, així instrumentals, Nucli Trio, The Five Chick Peas, aquests... Que no els havíem citat, aquests que has citat ara. És una mena de música que no... Que no feu tres bolos per setmana. Exactament. Llavors és la manera de poder-ho anar portant tot. És a dir, a poc a poc, xinutxano i una mica... A poc a poc, xinutxano i anar fent. Molt bé. Doncs va, acabem la conversa tornant de nou a Projecte Astrolabi i recordant això, que aquest divendres a les 8 del vespre enregistrareu segurament el que serà el segon disc del projecte. I l'any que ve, aquest projecte Astrolabi 2, que suposo que la voluntat també és portar-lo al màxim de llocs, si sigui possible, no? Sí, i de fet, mira, l'ETC serà un molt bon lloc on venir, de la gent que, biguetans i gent propera, que sempre diuen, oh, m'agrada això, ja en quin dia fas un concert? Digueu, vale, doncs és aquest el bo de venir. Aquest és el bo. Tots són bons, però aquest, a més, quedarà per la posteritat. Perquè hem comprovat que el lloc on ens agrada tocar són en teatres, amb la gent asseguda, podent escoltar, amb les projeccions. Ja ho vam fer-ho al Teatret de Sant Miquel de Balenyà, i ens va agradar moltíssim. I amb l'energia que vam acabar allà en el concert aquest del Teatret, vam dir, nois, fem un altre disc, composem més cançons i fem un altre disc i anem i busquem la manera de poder tocar en saletes així, en teatres... On es pugui dur tota l'essència del projecte, que vol dir amb projeccions, amb un format potser un pèl més recollit i reduït, que no pas, per exemple, un festival de jazz de Vic, on també vau ser, o altres escenaris més grans. Encantar, poder anar al festival de jazz de Vic, però sí que vam trobar que hi ha com aquestes petites sales de teatre, que és un molt bon lloc on anar a tocar aquesta música, concretament. I tenim ganes d'això, d'intentar trucar portes en teatrets i coses així per poder-ho portar a terme allà. I sempre acompanyats de les projeccions i d'aquest caliu que fa que tot sigui una mica especial, no? Exactament. Doncs, escolta, Guillem,
Moltes gràcies per haver vingut avui a La Tramoia, haver-nos fet 5 cèntims de com serà aquest projecte Astrolabi 2 i molta sort. Moltes gràcies. I seguirem les teves aventures, eh? Gràcies. I ja ens queda clar que de feina també, i molta, perquè entre el projecte Astrolabi, la Més Cruzats, en Guillem Roma, que també tornarà l'any que ve, no hem parlat de calendaris, quan ha d'espetegar el nou Guillem Roma? Finals de febrer, principis de març, començaran a haver-hi concerts de presentació del disc. Per tant, això serà d'aquí 4 dies ja. 4 dies, sí. Doncs va, avui per això ens quedem amb projecte Astrolabi. Guillem, moltes gràcies. A tu. I gent que ens veieu des de casa, nosaltres tornarem la setmana vinent i ho farem parlant de la primera edició del Sequoia Festival, ja ho direm bé, el Sequoia Festival, on hi haurà bandes com Pelat i Pelut, la Sara Roy i Tacabant. Aquest festival es farà a la sala La Cabra el proper cap de setmana i tots els detalls els coneixerem aquí a La Tramoia de la setmana que ve. Fins llavors, salut, música, alegria, teatre i arts escèniques en general. Vinga, va, a reveure.